El Consell de Govern treballa per aprovar aquest proper mes de gener l'avantprojecte de llei de l'Organització Veguerial de Catalunya, un projecte que genera forts conflictes territorials en diversos punts del país. Alguns territoris, com el Penedès, reclamen una vegueria pròpia, mentre que d'altres no volen ser a la vegueria que estableix la futura llei, com ara la Vall d'Aran o la Cerdanya. Altres confrontacions són per la capitalitat, mentre que hi ha veus, sobretot les del PSC, que reclamen al govern que aturin aquesta llei que dins de l'executiu la impulsa Esquerra Republicana de Catalunya. Per tant, en aquest sentit, el que... Vila d'Abadal diu que la relació d'Osona i el Ripollès és indivisible i aposta per una vegueria interior o central de la que no concreta les comarques que l'haurien d'integrar. Si aquesta llei no es modifica, que estem segurs que es modificarà, doncs evidentment aquestes relacions quedarien en risc, perquè l'objectiu d'Unitat d'Aran ha estat sempre preservar les institucions araneses, defensar la seva llengua i aquestes institucions, i per tant si això es posa en risc, és a dir, no estaríem complint amb els objectius fundacionals del partit. Tot i així, jo tinc tota la confiança, i avui ho he dit al ple, que aquesta llei es modificarà i que tindrem la possibilitat de que en el marc d'aquesta llei l'Aran quedi al marge d'aquestes vegueries i trobi un encaix específic.